A dins de l'Ajuntament, el pregoner d'enguany, l'humorista Bruno Oro, ja es començava a empapar de la cultura molletana i del joc de colles entre morats i torrats. Però ha estat en el carrer on ha notat l'autèntic caliu. Primer amb la Cercavila, on no hi han faltat algunes de les figures més emblemàtiques de la ciutat. Malgrat que ja fa dies que respira un ambient festiu a Mollet, el pregó és el que marca la sortida oficial de la Festa Grossa. Aquest any portem més de 100 socis nous a la colla, a falta de saber els que renoven i no renoven, però estem molt contents, estem creixent, hi ha molt de caliu a la Festa Major, ens trobem torrats per tot arreu i dona goig veure els carrers plens amb samarretes de totes les entitats. Veus que la feina té resultats i que pots gaudir, a part de després, bueno, que tota la tasca mental i física que requereix doncs, tots els actes, però després veus que surt bé, que la gent s'ho passa bé, que tira i això et fa feliç. Farem això, no? Que continuï així de bé, que moltíssima gent de Mollet i també de fora de Mollet no? gaudeixin aquests dies de la nostra ciutat. Mentrestant, a la plaça Prat de la Riba pràcticament no hi cabia ningú. Els castellers han fet la seva entrada amb el tradicional Pilar Caminat i tot seguit ho ha fet la comitiva que acompanyava el pregoner. En el seu discurs, Bruno Oro ha fet referència a la molletana Alexia Putellas. Perquè els de Mollet sou tan xulos que veu dir, home, si tenim una futbolista, almenys que sigui pilota d'or, no? També ha parlat de la rivalitat amb Granollers. I fa poc es va trobar un document inèdit dels romans que explica que quan van descobrir Mollet, amb el gran parc de gallecs, el riu i el terreny ideal per vinyes, van dir, on enviarem la brossa i la gent lletja? Això és massa maco. Hem de construir una altra ciutat on hi hagi tot l'ulleig per posar-hi el McDonald's i l'Starbucks i els edificis amb aluminosi. I aleshores van inventar Granollers. I per acabar, ha fet una reflexió sobre la importància de la diversitat i el fet de poder gaudir de la vida en cada moment. Les coses més importants de la vida són estimar, riure i celebrar que estem vius. Cada un de nosaltres és diferent, pensa diferent, i això no hauria de ser motiu de discussió ni de crispació, sinó de riquesa. La diversitat és una oportunitat per ser més tolerants, més oberts i més savis, perquè la bellesa del món està en la diferència i en la originalitat. El del moment que estem vivint, de que és important el bon rotllo i la festivitat, no? Que és una cosa molt nostra, celebrar, molt bonica, no? Celebrar és molt bonic. I ja vaig veure de seguida que aquí a Mollet sou uns experts celebrant i amb les festes i això, i que sou molt sagrat, no? Per mi també és molt sagrat la festa, la família, la comunitat, el celebrar la vida. El confeti ha omplert de color una plaça Prat de la Riba plena. Un cop finalitzat, el pregó Bruno Oro ha signat en el llibre d'honor de Mollet. A plaça, els torrats, com és habitual, han fet la seva barrilada. A la colla dels torrats l'agrada compartir un dels seus productes, que és la cervesa, vale? I regala a tot el poble que ve. Ara estem començant, però bé, molta energia i moltes ganes de passar-ho bé. Una bona oportunitat per refrescar-se després d'una tarda vespre molt intensa.